president comarcal, la nostra diputada nacional, a César Sánchez, coordinador provincial, a la nostra secretària general Bilbao, al president del Partit Popular Reguard, al portaveu del partit de Reguard, companys de la província, companys de la comarca, molt bon dia. Crec que podem dir en el dia d'avui que s'enceta l'inici del curs polític de noves generacions a la comarca de la Safor. I és increïble, però tots els actes que celebrem són un èxit de convocatòria. Avui tenim el saló a rebentar i crec que això delata que som, a nivell provincial, és fruit de tots nosaltres, l'organització amb major mobilització de la província. Jo, David, és un orgull, crec que has de sentir orgull per l'aval que tens de tanta gent de tant nivell que t'acompanya a la teva posada ja com a president. Jo personalment estic tremendament content de que la comarca va davant, de que Xeraco, que va ser la primera pedra, avui sumem Reguard com a segona pedra. Considere que el nostre objectiu ha de ser no només quantitatiu, de crear quantes més juntes locals de noves generacions possibles, sinó sobretot hem de buscar un criteri qualitatiu, hem de buscar la qualitat, hem de buscar els millors responsables de noves generacions a cada poble. Ho vam fer a Xeraco, la gent parla de Xeraco, de lo bé que està funcionant en Xeraco, i estic segur que així avui en Reguard han posat un bon projecte, un bon equip encapçalat per David Hernán. Jo, quan el vaig conèixer, no vaig dubtar. Vaig trobar que era la persona indicada per a portar endavant les noves generacions de Reguard. Jo dono un consell que sempre ho dic i que estic convençut de que ho tens molt clar, i és que l'objectiu últim de tot això és treballar per els ciutadans, treballar per el poble, els problemes de veritat que té el poble, i en el nostre cas, sobretot, és estar del costat dels joves. Aquesta és la nostra gran base que tenim que jugar per a diferenciar-nos d'altres forces polítiques. Jo estic segur que David que faràs un excel·lent treball, i de fet ja està decidit com a president perquè heu encetat molts projectes que ja han donat a la llum, altres que ho faran a llum. També voldria agrair la presència del nostre president comarcal de Salvador Eguís, perquè és un autèntic luxe comptar en ell en tots i cadascun dels actes que fem des de noves generacions. Sempre dic que sí, sempre està dispost a col·laborar amb nosaltres, i això donen ganes, això que fa és donar ganes de treballar a gust per a la nostra comarca. I també agrair especialment el treball que des de la direcció provincial de noves generacions de César Sánchez s'està duent a terme. Crec que tots estem així coincidint que des que César és el nou coordinador provincial han canviat molt els aires, ha canviat molt l'ambient, donen ganes de treballar, donen ganes de sentir-se partícips del projecte provincial de noves generacions. És important creure en la paraula equip, i César, perquè ho demostra cada vegada que des de Gandia o des de la comarca ho demanem, sempre està recolzant-nos en cadascun dels actes i dels projectes que qualsevol dels pobles de la comarca porta a terme. I bé, parlant un poc de tot, sabeu que en els pròxims mesos van a tindre molta activitat política al si del nostre partit, van a vindre els congressos, i crec que és el millor moment per a que tots els que estem així aportem la nostra particular reflexió, les nostres idees, el nostre granet d'arena per a fer el nostre partit cada vegada més fort. Un partit que en un projecte de futur, en un projecte cohesionat, en un projecte integral que dona solucions a tots els ciutadans de la comunitat valenciana, està donant resposta a aquestes necessitats que els ciutadans tenen. I enfront d'això, tenim un partit socialista, un PSPB, o PSCV o PSV, no saben ni com se diuen, que continuen en la búsqueda d'un líder perdut, continuen en la búsqueda d'un salvador que ens salve d'anys i anys en l'ostracisme, buscant contínuament el problema quan encara no s'han donat compte que l'autèntic problema és aquest discurs tan antic que tenen, és aquest discurs tan allunyat de la ciutadania, i que l'autèntic problema que tenen són ells, no hi ha altre problema. Per això, també volia portar un altre dia avui així. La va parlar l'altre dia en l'acte que van fer molts que estigueu així, vau estar, un acte en el quadre ponents del Congrés Regional, i l'alcaldessa d'Espanya, perquè és l'alcaldessa de tots, sobretot dels que no tenim la fortuna d'estar governats per alcaldes o alcaldes del Partit Popular, com deia Rita Barberà, ens va